Com esteu? Benvinguts a un nou podcast de confinament. En aquest cas ja és el capítol número 8. Avui comptem amb una altra samarreta, la samarreta de Sèrbia, del gran David Armadàs. Sempre em portes a corcoll, David, perquè vens i fas aquesta mena de pla americà, seria ben bé pla americà, que et deixa per aquí a l'alçada del Portugal, i no veig quina samarreta és. I és la del millor base d'Europa. Segons la meva votació, juntament amb el millor alè, que és Víctor Clavé. I, per tant, el David ja ens va dir que cada podcast portaria una samarreta. No se t'acabaran les samarretes, David, n'estic convençut. I, vaja, deia que tenim un convidat avui especial, és el Rubén. Rubén, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bona tarda, aquí des del confinament i amb molta il·lusió de participar aquí al confinament de 24 segons. I també de Pick and Pop, que ens consta que ens escoltaves a tots els programes i espero que en el futur, i aquest és el desig que tots tenim, doncs ens puguis seguir escoltant i també participar-hi. Per tant, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres avui. Una abraçada al Raül Donoso, que el tornarem a tenir en el podcast de divendres, que serà ja el capítol número 9. Roda de presentacions iniciada. Segueixo amb el Jordi Marín. Avui, David, et deixo tu per l'últim perquè ja t'he interpel·lat. Com estàs, Jordi? Com sempre, molt bé. Bona tarda, família de Pick and Pop i de 24 segons. I ara sí, David, com estàs, estimat? Molt bé, molt bona tarda. Comentaves el tema de les samarretes. Haig de dir que avui les oficials se m'acaben. Vaja! Hi ha una persona que en el seu moment em va prometre, que també ens veu i ens escolta, que em va prometre una dels Warriors, i sempre que li pregunto, somriu, i estic segur que quan escolti el podcast somriurà perquè em deixa sense samarretes. Tot i que la darrera, de veritat, serà el proper podcast i serà homenatge a molta gent. Aquí ho deixo. Aquí ho deixes, clar que sí. Cau pel seu propi pes. Golden State Warriors. M'agrada que comencem així, parlant de Golden State, però avui
no parlarem de Golden State perquè si no, no faríem un podcast, en faríem 10 de podcast i tothom desconnectaria, em deixarien a mi sol parlant amb les meves malalties mentals. En qualsevol cas, comencem parlant del que acabeu de veure ara en imatges, de Roberto Brunamonti, mític base de Pallacanestro, un base que es va començar a donar a conèixer el Sebastiani Rieti, té un nom molt més llarg, però per tothom és conegut aquest com el Sebastiani Rieti, que va guanyar una Copa Courage l'any 1980 i d'ençà d'aleshores que Brunamonti va ser fitxat per la Virtus de Bologna i jugaria fins l'any 96 i just quan es retiraria en seria un any l'entrenador. Parlem d'un base explosiu, un base que representa molt aquest caràcter italià, representa un base campió al costat de Marzorati, de Cagliaris, també a l'Eurobàsquet de França del 1983, la plata a Moscou l'any 1980. No sé quin vol començar parlant una mica d'aquesta figura. Ja sabeu que jo tinc una debilitat pel Pallacanestro, pel bàsquet italià, però sempre és important, no?, quan hi ha una figura com aquesta i quan fa anys recuperar el seu nom. Bueno, si voleu començo jo, que sóc el més jove i potser és el que recorda menys, A veure què recorden. El més jove sóc jo, però dels que ara parlaran sí, Exacte, correcte. No, dic que Brunamonti, jo tinc la imatge del mític número 4, de la Virtus. Dic que ell va ser un jugador que va estar en l'època daurada del bàsquet transalpí, aquell dècada dels 80, inici dels 90, coincideix amb grans noms a nivell de club, que ja en parlarem després, i jo crec que sí que se'l recorda, però potser no amb els mèrits. Com tu has dit, té medalles amb la selecció, tant a Eurobàsquets com a Jocs Olímpics, té títols nacionals, té títols internacionals a nivell de club. Per tant, estem parlant d'un molt bon jugador en una molt bona època del bàsquet italià, no diem ara. Sí, totalment. Heu vist en aquestes imatges com celebra diversos títols, entre els quals 4 Legas, 3 Copes d'Itàlia. Hem parlat de la Courage amb el Sebastiani Rieti, que jugava amb Lee Johnson, que després aniria al Maccabi de Tel Aviv, amb el mític Pentasuglia, segur que recordeu, Pentasuglia, entrenador de la Regioni Sebastiani Rieti, i va guanyar també la Supercopa italiana i la Recopa d'Europa, en aquest cas, a les ordres d'algú que encara està de moda, que és Ettore Messina. Jordi Marín, què recordes tu de Roberto Brunamonti? A veure, per mi has dit un nom clau, que és Marzorati. Marzorati va ser el base de la selecció italiana durant un munt d'anys. Un base... Veig que ets un gran seguidor de Marzorati. Brunamonti... Jo sempre, tot el que sigui la Llombardia, Cantú, Varese, Milà, jo m'apunto al carro. Marzorati a la selecció va viure una mica a l'ombra Brunamonti a la selecció va viure una mica a l'ombra de Marzorati. Marzorati era un gran base, no? Brunamonti és del mateix any que Epi, són de la mateixa generació, perquè ens en fem una idea. I era un base ja, tu has dit explosiu, però també destacava per ser un base alt. En aquella època no es portaven els bases que passessin del 1,90 m. I com a curiositat, tafanejant sobre ell, he trobat unes declaracions del George Karl en un enfrontament entre el Real Madrid i el Bologna. I les declaracions del George Karl deien que la seva intenció no era parar el màxim anotador de Bologna, que era Richardson, sinó que la clau de guanyar el partit passava per parar Brunamonti. És perquè ens en fem una idea una mica del que aportava aquest jugador. Potser no era el màxim anotador, però sí que era el que dirigia l'equip, el que feia que les coses funcionessin a la pista. Rubén, què recordes tu de Roberto Brunamonti? Deixeu-me dir pels oients que parlem de Brunamonti, sempre hi ha algun fil per on estirar i aquest fil és que avui fa anys, simplement això. En fa 61, per qui segueixi el Twitter de 24segons.cat, ben fet, perquè haurà vist el vídeo que també heu vist ara en el podcast i qui no, que ens faci follow al Twitter de 24 segons. Rubén, què recordes tu de Roberto Brunamonti? Bueno, de Roberto Brunamonti, el primer que s'ha de dir és que respon bastant al prototip italià, estil Scariolo, engominat. De jove, jo diria que va anar perdent una mica de cabell, per tant, amb entrades, al final de la carrera, però sí que el recordo com un base alt, com ha dit el Jordi, molt bon director en quant al contraatac.
El recordo molt bon tàndem amb Danilovic al 2 i donar moltes assistències. I després una altra de les coses que destacaria, a part de les que ha dit el David i el Jordi, és que era un jugador molt identificat amb el club, d'aquests d'aixecar el puny després del bàsquet, d'aixecar el pavelló i d'estar sempre en els moments claus al peu del canó. És una de les coses... Sí, perdona, Rubén. No, és una de les coses que sí que em ve a la memòria, inclús abans de preparar i buscar dades, com hem dit, i també molt bon penetrador. Més que tirador, era un jugador d'anar cap a dins i aprofitar-se de l'alçada. Però també és un jugador que... Tu has parlat que aixecava el puny quan hi havia jugades que no només fossin d'ell o generades per ell o a través d'ell, sinó dels companys. Era un jugador de club, tot i que ell, com diem, del 75 al 82, que no són pocs anys, 7 anys va estar el Sebastián Rieti, en total 21 anys jugant a la Lliga Italiana al màxim nivell. Això diu molt a favor de la carrera d'aquest jugador, però també era un jugador que era capaç d'assumir la responsabilitat de quan les coses no anaven bé, tenia aquesta sensibilitat especial també com a home de club quan les coses anaven pitjor del que ell voldria. I també era un jugador que, com molt bé has dit tu, era bon penetrador, però que quan havia de jugar-se-la tampoc li tremolava gaire el canell. No sempre amb encert, però sí que és veritat que sabies que en un moment clau li podies donar la pilota. I això és aquesta grandesa, aquests intangibles, no segurament estareu d'acord amb mi, que van fer que fos un jugador tan estimat a la Virtus de Bologna i a tot el Pallacanestro. Sí, jo, per acabar, abans he dit que us diria noms, és que anava mirant a les plantilles a les que havia estat, tant amb la selecció italiana, i segur que em deixo noms, però eren noms que em cridaven a mi. Clar, un jugador que ha jugat amb Dino Meneghin, Roberto Premier, Walter Magnifico, Antonello Riva, un adelantat en el nivell físic al seu temps, però és que això a nivell de selecció italiana, a nivell de club, com ha dit el Rubén, Predrag Danilovic, Claudio Coldevela, Fabio Carrera, Arjan Komacek, el que deien que era el substitut de Drazen Petrovic, Alessandro Avios, en recordeu aquell jugador tan físic? I tant. A l'americà Orlando Woolridge, que venia de Detroit, no sé si el darrer equip havia estat de Detroit, Augusto Bellinelli, el Canós. Clar, anava mirant i els anava recordant i m'he tornat boig. I res, dic, me'ls apunto perquè vull recordar-los. L'única llàstima, segurament, companys, és que ell ja fos molt gran i que es retirés quan la Virtus va guanyar la Copa d'Europa, que és el gran títol que li falta, segurament, a ell, no? Mal sort. Sí. Qui vulgui, Si voleu estirar el fil. No, dic que sí. Mala sort, que dèiem que era mala sort, que de vegades grans jugadors es queden sense una Copa d'Europa per poc temps, no? Sí, de fet, Ettore Messina el va substituir com a entrenador perquè ell va estar a la 96-97 com a entrenador, guanya, si no m'equivoco, una Copa italiana. Ho estic dient tot de memòria, si hi ha alguna cosa que dic malament em corregiu, i és Messina qui es fa càrrec de l'equip, la 97-98, que és quan guanya el dia de Sant Jordi, Marín, al Palau Sant Jordi, valgui la redundància, a la Copa d'Europa davant de l'AEK d'Atenes, on crec que era... També hi havia Vinelli jugant a l'altra plantilla, que era la de l'AEK, de José Lassa, que vam comentar l'altre dia. Una llàstima. Però és curiós que l'entrenador amb qui va guanyar la Recopa d'Europa fos l'entrenador que el substituís per guanyar la Copa d'Europa i ell ja no pogués aixecar aquest títol. Això sempre és una cosa que aquests grans jugadors que no han pogut aixecar aquest gran títol, i ara parlaves tu, Jordi, d'una referència com la d'Epi, que tampoc va poder aixecar la Copa d'Europa, com Nacho Solozábal, Sibilio, etc., doncs també és una llàstima. Però encara el fa més gran perquè demostra que sense guanyar la Copa d'Europa el recordem, vol dir que va deixar molta petja. No sé si voleu afegir alguna cosa més de Roberto Brunamonti. El Roger, has dit un nom que jo tenia notat, que és el Gus Vinelli, que és un pivot que no passarà a la història pel seu gran estilisme, però sí que va ser el capità de la Kinder que li va entregar, li va lliurar la placa de la seva retirada en un partit que es va fer a la Kinder de Bologna contra la secció italiana, el que igual dona una miqueta de peu a veure una mica la rellevància d'aquest home a la Lega i a la selecció. Sí. I un nom que no has dit, David, i amb això tanco, és el de Romeo Sacchetti, que era l'entrenador, que era jugador d'aquella selecció que va guanyar la selecció espanyola a la final del 83 a França. Dir-te noms a tu és un perill, perquè llavors ens deixes en ridícul. No. Perdona, esmentar Romeo Sacchetti i jugador en la mateixa paraula és una mica... Jo m'agrada punxar perquè el David
mai em diu quina samarreta té i no n'encerto mai cap i dic, ara punxaré una mica i parlem de Romeo Sacchetti, que no seria el fino estilista, tampoc, justament. No, per això. No, ho sé, ja sabeu que m'agrada punxar. No sé si em podeu confirmar, ja ho parlarem en el següent tram de programa, no sé si Vinelli jugava a l'AEK. Hi havia un jugador que va marxar de la Virtus a l'AEK, ja no recordo qui és. En qualsevol cas, hem parlat de Roberto Brunamonti i el que fem ara, seguidament, és enllaçar amb el següent tema dedicat al Hall of Fame 2020. Ascendant group, perhaps as star-studded and accomplished a class as ever been enshrined in the Hall of Fame. So let's meet the 2020 class, and it is headlined by the great Kobe Bryant. There are numbers and plenty of them. The 81-point game, the 60-point game in its finale, 5-time champ, 18-time All-Star, and it doesn't scratch the surface of its impact. Mamba in the Hall of Fame. Joining Bryant is Tim Duncan, also a 5-time champion, 2-time MVP, and 3-time Finals MVP. He brought it every time he took the floor. One of 3 players with 1,000 regular season wins. Kevin Garnett punches his big ticket to the Hall of Fame straight out of high school to NBA stardom. One of 3 players with 25,000 points, 10,000 rebounds, and 5,000 assists. NBA championship, Olympic gold. Tamika Catchings, also an NCAA champion and WNBA champion with the Indiana Fever, 12 times All-WNBA, 4 times an Olympic gold medalist, and the first Tennessee Lady Vol player to make it to the Hall of Fame. Here is the rest of the class in the Hall of Fame, including Patrick Baumann, who was the Secretary General of FIBA prior to his passing. Kim Mulkey, a 3-time national champion, a distinction doing something no other person has ever done, that we'll tell you about shortly. Barbara Stevens, a 5-time Division II National Coach of the Year. Eddie Sutton won more than 800 games, the first to lead 4 different schools to the NCAA tournament. Others have done it since, but Eddie Sutton was the first, and he is a Hall of Famer, as is Rudy Tomjanovich, who led the Rockets to back-to-back titles, 94 and 95, also Olympic success in a 34-year career with the Houston Rockets. Doncs bé, moment per parlar d'actualitat. Ja sabeu que a la capçalera de les nostres explicacions sempre parlem amb el David Armadàs, el Raúl Donoso, el Jordi Marín, avui amb el Rubén també, de bàsquet històric, però també d'actualitat. Hall of Fame 2020, perquè hi ha 3 personatges que hi han entrat, dels quals en parlarem profundament, en profunditat. Un altre que no hi ha entrat, del qual també en vam parlar l'altre dia. No sé si us puc donar una pista, si us dic Pantera Rosa, segur que sí. Però també hi ha altres personatges, dels quals no en parlarem tant, que també han entrat en aquest Hall of Fame. Miro cap aquí perquè és aquí on tinc la llista, on tinc la xuleta, amb entrenadors de renom. Comencem amb Eddie Sutton, que és un dels 10 entrenadors amb més victòries en tots els temps de la primera divisió de la NCAA. També Kim Mulkey i Barbara Stevens. D'aquestes 2 entrenadores no us en dic res perquè podeu recuperar les 2 frases que tenim a 24segons.cat, a l'apartat programa, secció de la frase. Us ho descarregueu de forma senzilla i gratuïta i podreu sentir aquesta frase amb la locució de la Maria Cerezuela dedicada a Kim Mulkey i també a Barbara Stevens. Finalment també parlar de Patrick Baumann, en aquest cas, però, perquè és membre del COI per tota una carrera dedicada al basquetbol FIBA. I finalment també un altre personatge que realment té molt mèrit perquè va fer un quíntuple doble. En aquest cas parlem de Tamika Catchings, que també entra en el Hall of Fame. Dit això, parlem d'aquests 3 personatges i comencem amb el David Armadàs. Parlem dels 2 millors 4 de la història, diuen per aquí, i un altre jugador que per desgràcia ja no hi és. David. Bueno, crec que parlar de 2 dels millors 4 de la història, a un l'estaríem sobrevalorant des del meu punt de vista molt, que és Kevin Garnett. Jo per mi no està a l'alçada de molts altres 4, alguns n'hem parlat, Karl Malone, el mateix Tim Duncan, i n'hi ha molts més que crec que per mi estarien molt de Kevin Garnett, que sí que ha estat un bon jugador i que potser mereix estar al Hall of Fame, però per mi queda la diferència entre ell i Tim Duncan és abismal. Dir de Kevin Garnett que no oblidem que va estar 10 anys a Minnesota i no va aconseguir portar el seu equip al títol ni a competir de veritat, tot i que va haver-hi algunes temporades que el van rodejar bé de jugadors. El cas de Tim Duncan és molt diferent. Tim Duncan era un referent dins i fora de la pista, un senyor, i aportava tant al darrere com en atac. I en atac és allò que semblava un jugador antic amb un bàsquet modern. Era
Sí, exacte. Recordem que era un jugador que podia jugar de cara, podia jugar d'esquena, que conservava aquell tiret a taulell de 4 o 5 metres que tant s'ha perdut darrerament i per mi està a un altre nivell. Ha estat capaç de guanyar títols molt separats entre ells, amb plantilles molt diferents entre elles, perquè amb una feia parella amb David Robinson i amb l'altra feia el triplet aquest amb Tony Parker i Manu Ginóbili. I per part de Kobe, evidentment, jo crec que igual una miqueta se'l sobrevalora per la malaurada notícia, però sí que està entre els grans, no ho negaré. Però l'altra vegada parlàvem si Magic, Jordan, jo està un pèl per sota d'aquests, per mi. Però totalment merescut al Hall of Fame, la nominació. Sí, no, això, una cosa no treu l'altra, però totalment d'acord amb tot el que has dit, ho subscric paraula per paraula, totalment d'acord en aquest sentit. Només afegir abans de donar pas al Jordi i al Rubén, que Tim Duncan, que molts deien, no, és que no es massa. Escolta, quan calia, dedicava més d'un pòster, Quan calia, dedicava més d'un pòster. Només vull reivindicar que Tim Duncan també quan calia l'enfonsava. Jordi. Sí, estic absolutament d'acord amb el que diu el David, que Tim Duncan i Kevin Garnett juguen a lligues diferents. Kevin Garnett era un gran jugador, això no es pot negar, i envoltat de bons companys va aconseguir amb els Celtics el que va aconseguir, però Tim Duncan amb totes les facetes era un jugador d'una altra categoria. Només per demostrar la seva manera de treballar, és dels pocs números just al draft que en el seu moment va anar al campus d'estiu de San Antonio Spurs, doncs perquè ell va decidir que no era més que ningú i que havia d'anar a treballar al campus d'estiu. Allà expliquen que Greg Ostertag li va fer un tap bastant impressionant i que després ell li va tornar. Dintre de tot això, bé, els Spurs aquells, com ja en parlaves tu fa uns quants podcasts, eren com un equip més europeu, no? Feien com més pinya i era una manera de jugar una mica diferent de l'habitual a la NBA. Overpassing. Exacte. I bé, jo crec que aquí també no només és la mà de Tim Duncan, que és un gran jugador amb una gran mentalitat i una gran filosofia de treball, sinó també cal destacar la mà de Popovic, no? que sabia apretar però també destensar en el moment necessari perquè els jugadors... Fixeu-vos que estem parlant, el David ha parlat del David Robinson, ha parlat de Manu Ginóbili, ha parlat de Tony Parker, ha parlat de Tim Duncan, que són 4 jugadors que han fet tota la seva carrera als Spurs. Vull dir, no és una cosa tan habitual. No és una situació tan comuna que 4 jugadors de l'època, més o menys, hagin fet unes carreres molt llargues i en el mateix equip. Això diu molt a favor dels Spurs, dels jugadors també, però de l'ambient dels Spurs. Sí, ara, i no vull ser partidista, o sí, no ho sé, però ja sabeu que jo soc molt Spurs, però també Golden State m'ha atrapat bastant, ho he de dir, i hi ha 3 jugadors que podrien ser one club players, també, És a dir, parlem de Klay Thompson, de Stephen Curry i de Draymond Green, una mica com David Robinson, Tim Duncan i, en aquest cas, Manu Ginóbili a l'NBA. I finalment, sobre Kobe, doncs bé, estic d'acord que no és Magic, no és Jordan. Probablement és el que més s'ha semblat a Jordan. Corren molts vídeos per internet de moviments semblants i no són ben bé iguals, però per mi se li ha de reconèixer determinades coses. I és que va arribar a la NBA sense haver passat per la universitat, igual que Kevin Garnett, de seguida es va reivindicar, va ser un gran anotador, es va trobar a costat una figura com Shaquille O'Neal, no? que ho eclipsava tot, i després va ser capaç de tornar a reinventar-se i a guanyar un anell, o 2, en aquest cas, junt amb Pau Gasol. Evidentment, no és un top, però dins del segon
nivell podríem incloure a Kobe Bryant. Kobe Bryant, segurament, Rubén, representa, no vull desmereixer-lo com a jugador, ni molt menys, però potser representa més a nivell mediàtic que d'altres jugadors que, com Tim Duncan, no s'han sabut vendre o, pel que sigui, no han generat un producte tan mediatitzat, no? Jo crec que té a veure una mica amb lo carismàtic que és el jugador, no? Vull dir, jo crec que Tim Duncan té l'habilitat de guanyar-se el públic i guanyar-se el seu carisma jugant, perquè el que és expressant i comunicant realment és un jugador que no transmet. Però sí, com a jugador, destacar, que jo crec que ho han comentat abans, com a jugador d'equip. És una de les estrelles que ha arribat a dalt on juga amb l'equip i fa participar l'equip. És una de les seves grans habilitats. A part de... Jo estava enamorat del seu tiret a taulell. Vull dir, com és capaç de pivotar i acabar amb un tiret a taulell molt efectiu. A més, amb aquell tiret com a sincopat, aquell copet, pam, exacte. Que no té res a la mitja volteta. I que sortia de molt a dalt, a més. Sí. I Kevin Garnett, per mi, és tot el contrari. Per mi és un jugador que s'ha venut molt bé, un jugador que sí que té carisma, però que tinc com a dada que diuen que és el jugador que més diners ha guanyat a la NBA a nivell de salaris. A nivell de salaris exclusivament. I el seu traspàs va ser estratosfèric, però va suposar, el seu traspàs a Boston va suposar que arribessin a Minnesota aproximadament 7 jugadors. O sigui, va ser un traspàs amb una arribada de 7 jugadors. O sigui, una autèntica barbaritat i un rècord a nivell de traspassos. Jo també aportaria que, amb les dades que s'han donat, amb la ment de tots, probablement a mi m'ha influït bastant que tinc la imatge de Kevin Garnett intentant aturar a Pau Gasol, un joveníssim Pau Gasol, fent un mate per línia de fons i penjant-se literalment a la seva cara. Crec que va ser el famós 1, 2, 3, olé, que van pronunciar els locutors de la NBA en referència a Pau Gasol. Sí, és que li fa un moviment per línia de fons, li guanya clarament a la mitja volta i es penja la seva cara, com has dit tu, fa un pòster. Exacte, que fa la flexió a l'aro, golpejant el taulell, celebrant el Pau, i és una mica el naixement d'una estrella a nivell de highlights. I després, el tema que comentàveu de Kobe, per mi és un jugador del qual a nivell de joc ha fet moltes coses, però jo destacaria recomanable el reportatge que hi ha a Movistar sobre Eterno Kobe, la seva ètica de treball, que a mi em va sorprendre bastant. No pensava que tingués aquesta ètica de treball tan gran per arribar a ser un autèntic guanyador, i com fa una miqueta l'evolució similar, en aquest cas, al Jordan, en el sentit en el que als seus inicis pràcticament diguéssim que s'ho pica tot i, malgrat que acaba sent un jugador molt protagonista, és capaç d'implicar jugadors de l'equip per aconseguir títols. Sí, totalment d'acord. I sobre aquell vídeo que comentava el Jordi Marín, d'aquestes similituds, també, no em malinterpreteu, buscades a nivell audiovisual, també. Si tu veus com les fa Michael Jordan i com les fa Kobe Bryant, no et diré que no tinguin res a veure, però sí, t'ho diré, perquè és que la senzillesa, l'estètica, la facilitat, la naturalitat amb les quals les fa Michael Jordan no les veus igual, tot i que també té molt mèrit i no vull restar-li cap mèrit, com ho fa Kobe Bryant. I sobre el tema de si són carismàtics o no els jugadors, Tim Duncan no és carismàtic a nivell mediàtic i sí que ho és Kobe Bryant, només cal veure la retirada d'un i la retirada de l'altre. Perquè, de la mateixa manera que Kobe Bryant, com Kareem Abdul-Jabbar i com altres jugadors dels Lakers, jo crec que això va una mica també per mentalitat de franquícia i de l'estat de Califòrnia en si, van dir que es retiraven i rebien un numeratge a cada pista i Tim Duncan ho va fer amb la mateixa discreció amb la qual va arribar a l'NBA, no? I per mi això demostra aquesta diferència. No és ni millor ni pitjor, simplement són maneres d'afrontar la teva carrera a l'NBA, de marxar pel mateix lloc on has vingut amb la mateixa discreció. No sé si esteu d'acord, però crec que això diu tot el que s'ha de dir sobre els dos jugadors, sense entrar a valorar-ho, evidentment. Totalment d'acord, subscric el que has dit. Jo, per afegir cosetes dels tres, de Kobe Bryant ha parlat el Rubén del seu instint guanyador, això no se li pot negar, de la seva ètica de treball, era molt treballador,
I recomano l'speech que va fer, segur que vosaltres l'heu escoltat, Michael Jordan, el dia de l'acomiadament de Kobe, en què va plorar i va trencar a plorar, que explicava algunes anècdotes i jo em vaig quedar amb dues, no? Ara no sé si em va dir més. Una era que un dia sona el telèfon a unes hores de la matinada i era per preguntar-li com feia un gest tècnic. Sí. I una altra que recordo que també em va fer riure molt és vaig anar un dia a Los Angeles a veure el Phil Jackson, a visitar-lo, que ell llavors entrenava als Lakers, i el Kobe va aparèixer i sense dir-me ni bon dia ni res, el primer que em vas dir és «Te has traído las tapas?» És a dir, necessito algú amb qui competir. Llavors, aquestes dues anècdotes parlen també de com era Kobe, que recordem 5 anells i té retirades les dues samarretes, el 8 i el 24. Digues. No, digues, David, endavant. De Tim Duncan, jo crec que és un jugador que voldria tenir tothom. I una altra anècdota, jo vaig traure anècdotes. També crec que un informe Robinson sobre un jugador de bàsquet desconegudíssim que es diu Robert Swift era una promesa americana que es va ficar, diguem, en mals ambients, drogues, però ell recorda que la seva temporada rookie, el primer dia que juga contra San Antonio, li tocava defensar a Tim Duncan. I Tim Duncan li tocava atacar en aquell moment. I la primera cosa que li va dir és faré aquesta jugada, defèn-me bé perquè així no et canviaran. I el jugador reconeix que sí que li va fer i va fer una bona defensa. És a dir, curiositats també de dir de Tim Duncan, que es van dur 5 anells, 2 MVPs, crec recordar 3 MVPs de finals, i de Garnett, així a nivell de dir que ara han dit que li retirava la samarreta a Boston i ell li ha fet un lleig a la possibilitat de que li retirin a Minnesota. I què més? Va ser nomenat, que això també se li ha d'agrair, jugador defensiu de la temporada, una temporada, de com ell es va reinventar una miqueta a Boston. I potser, que ja en parlarem després, que trobo faltar algun nom en aquesta llista. Sí, abans de parlar del nom que trobem a faltar, i per cert, deixeu-me dir que Popovich, ara parlava el Jordi a raó de Tim Duncan, de Popovich. Popovich ahir va fer un any que es va convertir en l'entrenador amb més victòries a l'NBA. Per tant, estem parlant d'una autèntica institució a la millor lliga del món i ahir em va fer aquesta efemèride. Òbviament hi ha tantes efemèrides que no les podem comentar totes. I ara parlem del nom que falta, però abans també hem de fer referència a un entrenador, que és Rudy Tomjanovich, que va ser, a part de jugador de San Diego Rockets, també va ser entrenador, primer assistent i després entrenador, el head coach de Hakeem Olajuwon i la generació dels Houston Rockets, que va guanyar els 2 anells consecutius. En parlem molt breument perquè també hem de parlar de Toni Kukoc i se'ns en va el temps ràpidament. Començo per tu, Jordi. Per parlar de Rudy Tomjanovich, doncs bé, evidentment, l'entrenador que va portar els Rockets als 2 anells, vull dir, era un home que havia ja fet una bona carrera com a jugador, però que probablement està en el Hall of Fame per això, per haver aconseguit que els Rockets, probablement, gràcies a la retirada de temporal de Michael Jordan, guanyessin aquests dos anells. Era un home que va fer saber jugar a l'equip, que va saber envoltar Olajuwon de jugadors que li convenien i, doncs, potser aquest és el seu mèrit més gran. També és cert que va estar un any als Lakers post-Phil Jackson i no va acabar de quallar en aquesta franquícia. Tot i que també és complicat, l'era post-Phil Jackson. Sí. Molt breument, Rubén i David, sobre la figura de Rudy Tomjanovich. Jo primer, que és home de club, també. Jugador destacat, a més, assistant coach i coach. I la seva principal qualitat, jo diria que és envoltar bé a les estrelles i saber coordinar una miqueta l'equip. Un equip amb Olajuwon i Drexler molt a tope, però envoltat per jugadors secundaris molt importants. Sam Cassell, Kenny Smith, Robert Horry, un autèntic depredador de les finals. Guanyanells. Guanyanells, sí senyor.
i Mario Eli tirant, també, que obria molt el camp. I el David ens remata a Rudi Tomjanovic. Res, no sé si sabíeu que tenia arrels croates. No ho havia notat. No? Doncs sí, l'Itch, al final tots els entrenadors d'aquella banda de Texas acaben amb el Itch. Senyor, el que passa que hem de dir de Popovic que és de pare serbi i croat. És a dir, pare serbi o a l'inrevés, mare sèrbia i pare croat o mare croat, ara no ho sé ben bé. I no afegir gaire cosa més del que han dit ells, per no allargar-me. És un entrenador del club dels que ja en queden pocs, de l'escola de Jerry Sloan. Perfecte. Jerry Sloan, que l'altre dia també el vam felicitar al Twitter de 24segons.cat. Ell va ser número 2 al draft, si no m'equivoco, no? Amb San Diego Rockets, on va ser home de club, quan club player també en aquella època, parlant dels 70s, era més habitual. En qualsevol cas, Toni Kukoc, per tancar aquest apartat del Hall of Fame, és el nom segurament que ens fa, no sé si dir que bullir la sang, però és l'absència més destacada, companys. No sé qui vol començar. Bé, jo només dir això, que no sé si és aquest any, el passat, el que ve, el que sigui, però penso que Toni Kukoc és un jugador que es mereix estar al Hall of Fame. És un jugador que ha guanyat 3 anells, és un jugador que ha tingut una participació molt important en aquests 3 anells. És a dir, sí que és cert que Jordan eclipsava Pippen, però Kukoc es va saber adaptar al joc de la NBA, va variar la seva manera de jugar, es va eixamplar físicament, es va convertir més en un especialista, no en aquest jugador total que teníem a Europa, però diguem-ne que va ser un jugador vital en aquests 3 anells dels Bulls i, sincerament, no acabo d'entendre per què no acaba d'entrar en el Hall of Fame quan altres jugadors que han entrat no han fet gaire coses més de les que ha fet ell, a part de, com deia abans el Rubén, saber-se vendre. Rubén, i després el David, aquest és l'ordre que ara toca. Després d'aquesta decisió, Michael Jordan va dir que em presentin els que decideixen això. Normal. Tu has dit abans del tema de bullir la sang. Sí que em bull la sang a mi. A mi també, Trobo que és una injustícia a nivell de dades i a nivell d'intangibles, les dues coses. Estem parlant de Miyoshi Seoma a l'any 96. Estem parlant de 3 títols NBA, 14 temporades a l'NBA, 7 d'elles als Bulls. I un jugador triat en segona ronda, el número 29. És a dir, un jugador que ve de molt a baix, teòricament. Jo destacaria, de tot el que ha comentat el Jordi, de tot el que se sap, el seu pas endavant en el moment de la retirada de Jordan. Ell passa de ser per mi és una de les habilitats de Toni Kukoc, que és adaptar-se una mica a les necessitats de l'equip. Ell passa de ser un jugador important, bastant important, a ser un jugador més important encara amb la retirada de Jordan. I a l'entornada de Jordan també dona un pas al costat i és capaç de posar-se allà. Però els minuts de joc que li dona Phil Jackson, un dels entrenadors de la NBA, i la qualitat d'aquests minuts és indiscutible. David. Sí, a veure, és un jugador de 2'11", va ser un innovador, llavors no havíem vist mai a un jugador amb aquesta alçada moure's d'aquella manera. Recordem que encara la seva envergadura encara era més gran. Crec que era Pavlicevic, deia d'ell que ell li feia de corrector en defensa moltes situacions, gràcies als seus braços. A les errades, quan diem de corrector, són les errades que es cometen a nivell col·lectiu i tens el típic corrector darrere. Digues, Roger. No, que justament l'aplaudidor que deia l'altre dia és que encara estic pensant que potser no es va entendre bé el que vaig dir, però deia en el sentit que li agraïa moltes coses a Toni Kukoc, com va dir el Raül, aquest prospect de futur base, que al final amb Toni Kukoc tot va quedar una mica més eclipsat, no? I jo crec que els seus mèrits són indubtables. És a dir, un jugador que té lligues europees, copes d'Europa, té títols de NBA, té títols individuals a tots els nivells. Mundial, Eurobàsquet... Exacte, a nivell nacional també en té, per tant és indubtable. Dues cosetes. En referència amb el que deia el Rubén, a la seva època a Chicago, Phil Jackson, quan torna Jordan, és molt intel·ligent i sap que té allà una persona potencial que potser quedaria tapada sortint al 5 inicial.
i l'utilitza com a sisè home, i en part ja sabem l'important que és a la NBA aquesta segona unitat que es parla, a ell el fa líder d'aquella segona unitat. I matisant una miqueta, que estic segur que estarà d'acord el Jordi amb una cosa que ha dit, és veritat que ell es va limitar una miqueta quan va arribar a la NBA, es va fer més especialista, però no un jugador especialista com tenim entesos altres NBAs, és a dir, Rudis Fernández, que Nate McMillan només el tenia en un racó per llançar de 3, és a dir, Kukoc pujava la pilota en certs moments a Chicago, Kukoc jugava de cara, jugava d'esquena, per tant, que la gent no malentengui es va fer més especialista, que és, clar, tenia tantes capacitats que ens va semblar que se li tallaven ales en molts altres aspectes creatius. Sí, però és normal també que de ser el jugador total que deia el Jordi a Europa, a callar, no diré que baixés les seves prestacions, sinó al contrari, al tenir tantes prestacions, sabies que el podies fer servir com a especialista en moments puntuals per a cada cosa, per a cada element, no? Segurament aquesta seria l'explicació. I parlava també el Rubén a nivell de la ronda a la qual va ser escollit. Hem de dir també que en aquella època, sobretot, els americans tenien bastantes més reserves, els jugadors europeus, tot i que ja hi havia hagut la primera fornada que parlàvem l'altre dia, que van viatjar a l'NBA, sobre les posicions altes del draft, no? Jo deixaria aquí, companys, no sé si teniu alguna cosa més per dir, perquè, si no, ens quedarà poc temps per parlar del següent tema, que també promet molt. Per tant, si us sembla bé, i si no també perquè ho marca l'escaleta, el que farem ara és veure imatges de la final de la primera Lliga ACB. Doncs sí, companys, altres temps eren aquells en què hi havia esbatussades, picabaralles de dojo en pistes de basquetbol, concretament aquesta a la Ciutat Deportiva del Real Madrid. Aquestes imatges que acabem de veure feien referència al segon partit de la primera final ACB de la història i alhora, valgui evidentment el titular fàcil, la primera final entre el Barça i el Real Madrid de la història de la Lliga ACB. Parlem de la temporada 83-84, una època dels anys 80 que va fer un boom al nostre país, el basquetbol, també en part pels èxits de la selecció, i la gent va començar a interessar-se per aquest esport. La Lliga ACB, a més, dotava de jugadors estrangers i, en aquest sentit, la nostra lliga podia competir també amb la Lega, que fins al moment, fins a la data, era la gran lliga que tenia també americans i jugadors professionals, perquè fins a aquell moment recordem que el bàsquet era amateur, tot i que s'hi jugava a nivell professional. Per tant, crec que és un pas important. El Barça havia guanyat l'últim títol de Lliga Nacional, això li havia donat accés a jugar a la Copa d'Europa, que va perdre, com sabeu, contra la Banco di Roma, i el Real Madrid guanyaria aquella Lliga ACB, però amb polèmica. De fet, avui fa anys que, en el tercer partit que s'havia disputat a la Ciutat Deportiva del Real Madrid, el Barça no es va presentar perquè va trobar desproporcionada una decisió del comitè de competició que va sancionar amb 6 partits a Mike Davis, mític pivot del Barça, per una batussa, per una baralla amb Iturriaga. Diuen, ara ens ho comentaran els nostres especialistes que ho van viure, perquè Mike Davis va caure a la provocació d'Iturriaga, també s'hi va posar pel mig Fernando Martín, però, ai las, 6 partits per Mike Davis, en canvi, una multa econòmica, una multeta de fet econòmica per Iturriaga i 3 partits per Fernando Martín. El Barça això ho va trobar absolutament fora de lloc, no es va presentar al tercer partit i, per tant, el comitè de competició va donar la victòria al Real Madrid. Per parlar-ne estem, ja ho sabeu, amb el David, amb el Jordi i amb el Rubén. David, va, començo per tu. Records d'aquella final, la primera final ACB de la història. Bé, coses que m'ha portat a aquella final era com tirar molt enrere i recordar, ostres, això es feia així o abans s'actuava d'aquesta manera. Quan dius la sanció va sortir de matinada perquè jugava un dia un partit i el dia següent a l'altre partit. I la sanció surt... A nivell de dates, que va ser el primer partit el dia 8 d'abril, el segon el 13 i el quart era el 14 d'abril, i ara explicarem que el Barça havia guanyat aquell segon partit després de perdre el primer al Palau.
Correcte, llavors imagineu com funcionava tot, O sigui, havien d'estar pendents de les sancions de matinada pel partit del dia següent. Com prepares tu un partit? Després bueno, és evident, tothom pot veure les imatges en les quals el mateix Iturriaga, ara que parlem d'això, després ja parlarem del partit, ell reconeix que ell inicia i a més és volent, però diu, em sembla una miqueta desmesurada la seva reacció. És veritat que es converteix en un boxejador, Mike Davis. I després, a nivell d'anècdota, en l'homenatge de Solozábal, es van retrobar els dos i hi ha algunes fotos que corren per les xarxes amb els dos fent broma. Abraçats, agafats com a col·legues. Sí, perquè la gent se situï, perquè diem 83-84 i a vegades no ho relacionem amb res més, és el playoff abans de Los Angeles 84, un de les grans fites del bàsquet espanyol. Per tant, era el boom de l'esport nacional, del bàsquet. I dir que en certs moments, després d'aquella final, ja que després parlarem en si de la final, després d'aquella final es dubtava si els jugadors del Barça anirien a la selecció a Los Angeles 84 en mode de protesta amb la Federació Espanyola. Finalment no va haver-hi cap problema, tampoc va anar més i van aconseguir-ho, van anar-hi. I res, només així pinzelladetes al voltant de la final aquesta. Recordem la plata de la selecció espanyola a Los Angeles 84 contra la selecció dels Estats Units de Michael Jordan universitari. Jordi. Sí, la primera idea que m'ha vingut al cap quan he vist les imatges ha estat, crec que va sortir l'altre dia en un dels podcasts, l'absència de la línia de 3, no? Vull dir... Sí, que la temporada següent ja hi hauria línia de 3. Va ser l'última final ACB sense línia de 3. És a dir, quan repassava les imatges ahir al matí, deia, ostres, no hi ha línia de 3, no? Bé, l'estètica, etcètera, no? I sí, el tema aquest que deia el David, que l'Itu a posteriori ha reconegut que el cop li va donar perquè estava fins als nassos darrere de blocs durs. Jo he repetit les imatges diverses vegades i crec que Davis fa un bloc dur, no es mou, està quiet. Ara, té els braços bastant separats i la veritat és que els pectorals d'aquell home eren bastant potents. El que crec que Iturriaga no devia controlar és que el David ara deia que Davis li va fotre un bon cop de puny a Itu. S'explicava en aquell moment que Mike Davis, a la seva joventut, havia practicat la boxa. Per tant, el crotchet és bastant correcte, no? Té una tècnica bastant depurada. Sabeu quina és la seva pel·lícula preferida d'aquesta temàtica? No? Toro Salvaje. Ostres. Ho dic perquè aquí suposo que es va creure que era Jake LaMotta i va fer un Robert De Niro. I una mica el crotchet aquest que deia el... No, va ser més com... Portant-lo més a darrere. Etiqueta Stop Violence. Exacte. Jordi, vols afegir alguna cosa més o li dono pas al Rubén? No, parla el Rubén, parla. Rubén. Lligat a... Bueno, realment jo a l'hora de preparar-m'ho he volgut mirar trossos de partit i m'he enganxat de tal manera que m'he passat gairebé tot el partit sabent fins i tot, i ho recordo haver-ho viscut en primera persona. La jugada del partit, que és aquesta que comentem de l'Iturriaga, és més que evident que és Iturriaga qui passa el bloc, xoca contra Mike Davis i llença el cop de colze deliberadament. El que no està ell... Per qui segueixi els podcasts, fa un consell sau, perquè ens entenguem. Exacte, però claríssim. Coses amb aquesta tangana que s'acaba formant, Iturriaga no espera aquesta reacció de Mike Davis. Em sobta que Iturriaga s'aixeca molt ràpidament i molt refet del cop. El cop sembla bastant fort. Però no he pogut apreciar molt perquè, atenció, que després de tota la tangana que es munta, a la televisió dona una sola repetició de la jugada i amb la frase textual que ha notat del locutor dient «Se intenta zafar Iturriaga». Iturriaga que dona un cop de colze
comunal a Mike Davis. Després la reacció, evidentment, és desproporcionada. Això és el senyor José Ángel de la Casa en un Barça-Madrid de futbol Copa del Rei que no se ha visto nada, Salinas se ha tirado. I era un cop de puny de Sanchis que va deixar doblegat i reberegat el pobre Salinas xarxat. M'ha semblat bastant partidista. A nivell d'estadístiques, a mi el que més m'ha cridat l'atenció, sens dubte, és que els 5 titulars acabaren, evidentment, tot el minutatge de joc. Tinc anotat que amb el Madrid, Romay, Rullan i un tal Velasco, que juga 3 minuts, o sigui, acaparen 10 i 3 minuts. Perdó, Romay una miqueta més. I el Barça, els amb 10 i Seara amb 4. Rullan i De la Cruz apareixen al partit jugant 10 minuts, que juguen els 10 últims minuts, 5 minuts de partit i 5 de la pròrroga, perquè desqualifiquen, evidentment, a Mike Davis i a Fernando Martín. I Rullan acaba jugant... Desqualificat? Perdona? I Turriaga també, són els 3, oi, que acaben Sí, desqualificats? Turriaga també. Acaba jugant Rullan de 3 defensant a Sibilio per poder compaginar a Wayne Robinson i a Romay a dintre. A les banquetes és evident que no hi era Ito perquè Sibilio juga 45 minuts, per tant, és més que evident que aquí el mestre encara no havia arribat. I a nivell d'estadística em quedo amb això. I després una altra curiositat, que és, no sé si recordeu o heu pogut reviure les imatges, que justament la manera de forçar la pròrroga també és gairebé dubtosa, perquè Wayne Robinson tira a fallar un tir lliure, que agafen el rebot, etc. I hi ha una autèntica invasió de pista amb tot el públic envaint la pista quan es provoca la pròrroga. Apareixen Policia Nacional, com 20 de la Policia Nacional, envaint el camp. Tots els jugadors van directes a la taula, algo autènticament inviable a dia d'avui. I pel tema, lligat amb el tema que comentava el David, que em sembla molt interessant, la portada del Mundo Deportivo del dia següent, a part de parlar el titular era el día después, el gran titular era no habrá boicot de los jugadores del Barça a la selección. Que era una gran preocupació per veure la magnitud de la tangana que s'havia muntat. Per últim, en tema de reglament, en tema de reglament s'opten molt algunes coses, de les que més, evidentment, la línia de 3, no? Però els àrbits no havien de tocar la pilota a camp defensiu i és increïble com està ràpid per poder estirar el contraatac i guanyar algun avantatge. I a títol d'anècdota, que a molts de nosaltres... Sembla que hem perdut el Rubén. En tot cas, mentre l'intentem recuperar, et dono el pas de nou, David. Sí, parlant de coses, això al voltant de la final, temes reglamentaris, una mica tot plegat, el que comentava el Rubén del minutatge d'Iturriaga és que Iturriaga juga 35, ha parlat dels per què els altres van jugar 10, però Iturriaga juga 35 perquè és el moment que l'expulsen, és a dir, ho havia jugat absolutament tot. I no m'estranya que estigui rebentat perquè 35 minuts seguint a Epi fent un carretó al Barça contínuament i passant 2 blocs contínuament, jo també estaria una miqueta cremat. Una frase d'Iturriaga que sabem que és molt ingeniós, que no és seva, de fet ell ho va reconèixer, diu, recojo una frase de Luis Gómez, que és un periodista, que va dir, en aquel partido solo faltó sexo, perquè ens fem una idea de que va haver-hi de tot. Ja no s'escriuen aquestes coses, No. I l'última, que no sé si perquè a mi m'agafava molt jove, era si el Jordi m'ajuda. Clar, jo em poso primer al final del partit, dic, a veure com ha acabat això, abans de la pròrroga. I clar, veig a Wayne Robinson que tira el primer, o sigui, va el Barça perdent i guanyant de 3, tira el primer i falla. I em van fent referència, no, tiene 2 tiros libres más. I jo dic, com? Dic, però si no veig cap línia de 3, no pot ser que li haguessin pitat perquè just és el moment. I llavors, si no recordo malament, Jordi, per tu tenir opció al segon tir lliure, havies de ficar el primer o com anava exactament? És que no ho recordo bé. No. Això era una normativa, el que no recordava si estava en vigor en aquesta època o ja l'havien deixat.
Sí, sí, sí. És una normativa que existia en aquella època en què si tu fallaves el primer tir lliure, tornaves a tenir 2 tirs lliures. És a dir, Exacte. si fallaves el primer, no computava i tornaves a tenir l'opció de tirar 2 tirs lliures. De fet, la història de Prada i els 3 Sí. tirs lliures que falla ve d'aquí, Exacte. d'aquesta normativa. I- Per qui no sàpiga de què parlem, és que Prada, un pivot, Luis María Prada, va fallar 3 tirs lliures amb aquesta opció normativa que explica el Jordi, i per això el Madrid no va anar a la final de la Copa d'Europa, sí que va anar a Varese, que va perdre contra Kaka Bosna. Dues cosetes més. La primera, hi ha molta gent que no coneixerà el Lagarto de la Cruz. Recomano que vegin el partit, que el mirin, unes grenyes amb les quals podria fer unes trenetes molt mones ell. I després, ja que estàvem parlant de tirs lliures i tenim aquí el Rubén, ens pot parlar ell, el Raül el vaig punxar a nivell de defensa, que ens expliqui una miqueta al Rubén com va això de fallar tirs lliures. Ja sabeu que m'agrada punxar. Rubén. No, jo estic molt a favor d'aquella norma en què si fallaves el primer tenies 2 més. Vull dir, la meva estadística m'ha engreixat a nivell de quantitat de tirs lliures enormement. També recordo que a posteriori es va ficar la norma en la qual l'entrenador podia triar, quan et feien una falta, si es tiraven tirs lliures o es sacava de banda. Sí. Cosa que a la meva formació em va perjudicar bastant en quant al percentatge. Escolteu, referent a aquella temporada, això m'ha dit que el Madrid venia d'haver guanyat la Recopa d'Europa contra l'Olimpia de Milà de Dan Peterson. És l'època de Chechu Biryukov, que encara es considerava jugador soviètic perquè no tenia la nacionalitat espanyola, i que en aquella final el Madrid va suar moltíssim davant del Siemens Milà de Dan Peterson, com us deia, de Mike D'Antoni, que va ser el jugador decisiu. Per tant, el Madrid aquella temporada va acabar triomfant, superant la seva bèstia negra, que és l'Olimpia de Milà a Europa als 80, i també la Lliga CB. Parlant d'aquell segon partit... Sí, perdona un moment. Apuntes aquí el tema de Biryukov. Probablement aquesta és una de les raons per la que López Iturriaga ha de jugar tantíssims minuts a la final de la Lliga CB, perquè, clar, el Real Madrid havia fet un equip plantejant-se que Biryukov podria ràpidament aconseguir la nacionalitat espanyola i no va anar la cosa tan ràpida. Llavors, el Real Madrid, en una època en què els equips ja eren curts, encara anava més curt a la Lliga CB perquè el que era el teòricament tercer alè, que era Chechu Biryukov, no podia jugar i per això, com ha explicat abans el David, el Rafa Rullan, que tota la vida havia sigut un pivot, acaba jugant bastants minuts de 3 perquè no tenien cap altre jugador per posar a jugar. Bueno, de tota manera, perdoneu, però de tota manera tenim com a entrenador a Don Lolo Sainz. Jo crec que amb 5 és suficient i es basta. És un entrenador que fins i tot a posteriori, on hi havia més rotacions, ell tirava del 5 titular i 4 minutets per la resta. No, era... Jo cada cop que sento Lolo Sainz m'encanta, i ara no té res a veure amb el que estem dient, però ja sabeu que m'encanta sortir-me de mare, però el David Armadas un dia és que el David atén a les meves peticions i em va parlar d'Armenac Lachachian. Ell ja sap per què ho dic. Dit això, que no tenia cap mena de referència amb el que estem comentant, podeu seguir, sisplau. No, jo respecte al que deies d'aquella temporada, aquell partit, aquell play-off, fins ara l'hegemonia del Madrid havia estat bastant aclaparadora i ja es començava a ensumar aquella fornada del Barça, del Solozábal, Epi, Sibilio... Jo, com deia el Rubén, jo avui he hagut de parar de mirar imatges perquè m'estava enganxant com un boig partits d'aquella temporada. I he gaudit, perquè ara ja darrerament m'havia quedat l'última època d'Epi, dels fonaments d'Epi. De fet, alguna de les darreres cistelles és una de les seves clàssiques a les quals va la línia de fons, finta i llença a tauler, i una altra vegada a tauler, i era
Era màgic llançant a taulell de 45 graus allà a 4 metres. Fa molt bé que diguis que Epi és màgic, perquè Epi i Màgic són els protagonistes de la nostra foto de capçalera del WhatsApp de podcast de confinament. Correcte. Deixo pas als altres, que si no em vaig aquí... Us demano que m'interrompeu a mi, perquè començo a parlar d'altres coses ja. Parlem un moment del fet que el Real Madrid es considerava l'equip dominador perquè era així, però les cròniques d'aquella època, jo llegint-les, el que anaven a parar totes era que el Barça també era un equipo tan bueno com el Madrid. És una mica on s'anava a parar, no? En el sentit, Rubén, Jordi, que el Barça podia competir de tu a tu davant del que havia estat el gran dominador. Sí, no oblidem que venia de guanyar l'anterior lliga, no? Amb un cop de dits de Santillana. Era un equip que, com ha dit el David, estava creixent amb Epi, sobretot amb Solozábal. Jo, al recuperar les imatges, el jugador que en aquell moment potser em passava més desapercebut perquè no era tan visual com Epi o com Sibilio, era la manera que tenia Solozábal de portar l'equip, de fer-lo jugar, la quantitat de bases que va tenir a costat, Creus, Costa, Seara, posteriorment Montero, i Solozábal va seguir sent el base titular del Barça, portant l'equip i amb aquesta revisió d'imatges he recuperat un Solozábal que potser perquè amb 14 anys et fixaves en els mates del Sibilio, no et fixaves tant en un jugador com ell. Rubén, segurament ara la gent més jove veu que el Madrid és dominant a la Lliga CB, però a partir dels 80, a partir de la creació de la Lliga CB, l'equip que ha dominat sense cap mena de dubte, si traiem els últims anys de Pablo Lasso, ha estat el Barça. Jo crec que aquella època va ser una miqueta a l'inici. De fet, amb els mateixos comentaristes comentant el partit de la final, i tot i que el Madrid ja havia guanyat al Palau, el primer partit, deien contínuament, l'altre dia van jugar molt malament, com el Barça jugui bé, s'endurà el partit, Epi i Sibilio van jugar malament, si comencen a engranar... La veritat és que el Barça forma un gran equip. No oblidem a Don Marcellus Starks, un dels millors jugadors al poste baix que en el partit dona un rendiment brutal. I també jo crec que era una miqueta fer-se un lloc al nou panorama de la Lliga per part de lo que era el Barça i el que era el Palau Blaugrana. Pel que deia el Jordi del Nacho Solozábal, jo també estic d'acord amb el partit que fa el Nacho. El Nacho pateix un cop al final del partit, queden 5 minuts, porta 4 faltes i continua jugant tot el que resta del partit realment amb un físic encomiable i amb una direcció de joc molt, molt, molt bona. Crec que també el Barça en aquell moment estava emergint i a l'altra banda tenien jugadors com Corbalán, que ja estaven una miqueta en l'altra direcció. Recordem una miqueta aquella temporada. Repasso la plantilla, que la tinc aquí. D'acord? Luis Miguel Santillana, Arturo Seara, Cándido Grande, Antonio Chicho Sibilio, Nacho Solozábal, Manolo Flores, que en parlarem perquè va acabar sent l'assistent d'Antoni Serra de facto, Ansa, Marcelo Starks, Juan Domingo de la Cruz, Jordi Darder, Mike Davis, Epi, Rafa Vecina, entrenador, com dèiem, Antoni Serra. No, era... Quan ho veus a posterior era una gran plantilla, però en aquell moment encara, com hem dit, estaven florint alguns aspectes. Quedava a polir la plantilla. I del Madrid jo em quedaria, és que tenia ganes de treure el nom. He aprofitat aquí una mini assistència que m'has donat, Roger, jo Brian Jackson. De l'època del Madrid, després de l'època de la màgia Huesca, en aquell camp que era la Bombonera, que era espectacular l'ambient que hi havia allà. Jo, Brian Jackson, l'elegància que tenia, que s'ha de dir que el Madrid agafa el rebot ofensiu quan falla Wayne Robinson i ell té el llançament, però el falla. Després, en el posterior rebot ofensiu de Wayne Robinson, és quan hi ha aquests tirs lliures. Però volia treure aquest nom perquè era un jugador que m'agradava molt. Que és Wayne Robinson qui força la pròrroga. Recordem que el Barça anava per davant i que va guanyar el Barça la pròrroga
79-81. Jordi, et puc llançar un fil? Ara torno amb tu, David, Rafa Vecina, recordes aquella època? Perquè aquella temporada Rafa Vecina comença com a júnior, adscrit al primer equip i acaba marxant a la penya. Però li costa Déu i ajuda i ho aconsegueix al març. Sí, perquè Rafa Vecina en el Barça jugava bé, poquíssim. És el que dèiem abans, les rotacions eren gairebé nules i fins i tot em sembla recordar, perquè això ha estat un atracament directe, que Rafa Vecina entra en un... No, un atracament no. Ha estat perquè, ja que ho he preparat, ara m'ha vingut al cap aquí repassant els... Amb tot el carinyo, sí. I dic, home, si m'he preparat això, deixa'm parlar del joventut, bàsicament, era això, no era cap atracament. Amb tot el carinyo, la paraula atracament amb tot el carinyo. Ho sé. Vull dir, Rafa Vecina juga molt poc al Barça i em sembla recordar que entra en un contenciós legal amb el Barça, que no el deixa marxar i al final, com a mitja temporada, pot marxar i passa a jugar a la penya, on sí que juga una mica més, però les lesions, sobretot en la primera etapa de Vecina, el fan estar molt temps inactiu. És després, quan es fa més gran, que segueix lesionat, però pot tenir una mica més de continuïtat. No oblidem que Rafa Vecina ve de jugar en el Mundo Bàsquet Júnior de Palma del 83, on també juguen Montero, Villacampa i tots aquests jugadors, i el seu feeling amb la penya és bastant potent. Jordi, has vist que penso en tu, Sí, gràcies. Em costa molt veure... Perdoneu, em costa molt veure a Rafa Vecina de jove, Existia. Estava pensant el mateix, amb tot respecte pel Rafa Vecina, si ens escolta. Però que sapigueu que jo pel que tinc aquí apuntat, que ja sabeu que això s'ha d'acabar de contrastar, jo ho contrasto, però sempre t'apareix algú que en sap molt més que tu i et diu, escolta, això no és així, i li ho agraeixes, perquè sempre està bé aquest teixit, diguéssim, col·laboratiu. Segons tinc aquí, Rafa Vecina va poder marxar a la penya, però no va jugar aquella temporada, per tant va quedar blanc aquella temporada. D'acord? És així, ja m'ho confirmes. Perfecte. Sí. Torno al David, que l'havia deixat a mig fer, però David, em sap greu, però és que volia dir-li això al Jordi, perquè si no, després me n'oblido. Perfecte, no. Dos cosetes més. Per una banda, coses que ens cridaven l'atenció escoltant i veient el partit, quan hi ha la falta aquesta famosa, que si està fora de temps, no està fora de temps, l'àudio dels jugadors, per part dels jugadors als àrbitres, se sent coses com no tenéis vergüenza, os lo regalamos o què más queréis? O sigui, m'he apuntat aquestes tres. Dic, brutal. I res, tornant al partit una miqueta, que anem anant i tornant, dic que arriben a la pròrroga gràcies a aquests dos tirs lliures i al final s'arriba amb un 79-79, Epi falla un llançament, el rebot ofensiu l'agafa Lagarto de la Cruz, que per això en parlava abans d'ell, i rep una falta de Romay, que per suposat, com totes les faltes de Romay, no ho eren. I Lagarto de la Cruz fica els dos tirs. Els més joves, vol dir que sí que ho eren. I fins aquí, ja està, ja he deixat les dues cunyetes aquestes. Perfecte. Rubén, remata-m'ho això, va. Bueno, jo, continuant una mica amb l'anecdotari, una de les coses que m'ha sobtat també... El Jordi a la pròrroga també vol rematar, perfecte. Sí. Una de les coses que m'ha sobtat és la presentació dels equips. O sigui, m'he quedat molt bocabadat en el tema de com els jugadors senzillament salten a la pista, tots desordenats, comencen a caminar per allà i l'speaker del pavelló comenta els noms dels jugadors del Madrid, no del Barça. Tot el pavelló va cridant a cada nom ue, i aquí s'acaba la presentació. He rememorat també els temps morts absolutament de peu de tots els jugadors, que això també és una de les coses que sobta, i totes les decisions dels àrbitres en calent, i en aquest partit n'hi ha moltes, i sense, evidentment, el vídeo, directament assumint tota la pressió que podia haver-hi en aquell moment. Jordi. La pròrroga ja, jo voldria destacar dues últimes coses. Una, que en el moment en què llegeixo el comitè de competició es reuneix aquella mateixa nit, recordem que el comitè de competició era un tal senyor Mazón,
que era el jutge únic. Per tant, no sé amb qui es devia reunir. Mare, o mare. Va ser... És a dir, era un únic personatge... Ara únic de les 3, si no m'equivoco, Sí. I després portar una post-història, no voldria cebar-me en Mike Davis, perquè crec que era un jugador entranyable, però que se li escalfava una mica al cap, no? I no va ser aquest l'únic contenciós administratiu que va tenir a la Lliga ACB, perquè l'any següent va seguir jugant al Barça i a les semifinals de la Lliga ACB, jugades contra la Penya, podrem dir, fuma un altre cop de puny a Matraco Margall, que Matraco Margall es baralla amb ell, però no content amb això, en acabar el partit, una hora després d'acabar el partit, Mike Davis se'n va a la sortida del vestidor de la Penya per fumar-li un altre cop de puny a Matraco Margall, cosa que ja va acabar amb la seva carrera, amb la carrera ACB de Mike Davis, perquè aquest cop ja no van ser 6, sinó que van ser 13 els partits que li van caure per l'agressió a Matraco Margall. Molt bé. David, no sé si vols afegir alguna cosa més, perquè ja que som a la pròrroga, si voleu, podeu dir una pinzelladeta. David. Jo guanyo els partits abans de la pròrroga. Tu guanyes els partits abans de la pròrroga, per tant, tu no hauries validat els tirs lliures de Wayne Robinson, Exacte. Molt bé. Companys, ja heu vist que he hagut de canviar la ubicació de la càmera perquè bàsicament se'ns estava acabant la bateria. Com que som en confinament, ho podem dir tot en confiança, coses del directe. Efemèride, doncs avui les hem explicat, perquè és que justament avui hem triat efemèrides que han passat, però, per exemple, un partit que a mi em va fer estimar molt aquest esport, la final de la Recopa d'Europa que juga el Hala Pionir entre dos grans equips, un és el Žalgiris de Kaunas amb 35 punts de Saulius Stonbergas, que després fitxaria pel Tau, recordeu aquella eliminatòria contra l'AEK, aquell robatori, aquella repetició de partit, quines coses que passaven, mare de Déu senyor, i aquell partit ja era ennulet, dic perquè no només era la FIBA la culpable de certs escàndols, i també contra la Stefanel de Milà, d'un jugador que es deia Portaluppi, Flavio Portaluppi, segur que el recordeu, no és que fos gaire fi jugant, però era un jugador de club, i ens estimem molt tots els que seguim el Milà. I també dir-vos que ahir va fer anys del primer partit de la història de la Lliga Nacional entre el Barça i el Madrid, que es va disputar al Frontón Fiesta Alegre. El 1957, Frontón Fiesta Alegre. En aquella època, a la primera lliga, hi havia dues seus, una al Palau de l'Esports de Montjuïc i l'altra, en aquest cas, dels 4 equips catalans que hi havia, l'Orillo Verde Sabadell, l'Esmalíbar de Montcada, el Joventut i el Barça, i a Madrid, l'Estudiantes i el Real Madrid, que jugaven a aquest pavelló, el Frontón Fiesta Alegre, que acabo de comentar. Per explicar-vos una coseta, Jordi Bonareu va ser fitxat aquell mateix estiu pel Barça. Jordi Bonareu que venia de notar 40 i escaig punts en un partit dels Jocs Mediterranis quan en aquelles èpoques, amb prou feines, de vegades arribaven als 50 punts. Per tant, estem parlant de coses bastant interessants. El Madrid acabaria guanyant justament en un duel a vida o mort a casa del Barça, òbviament encara molt lluny del Palau Blaugrana. Hi havia un jugador que era Juanito Canals, que es va considerar el primer gran defensor d'Espanya a nivell de basquetbol. Simplement volia acabar amb això perquè hi ha molts aniversaris, però evidentment no els podem repassar tots. En fi, companys, David Armadàs, Rubén i Jordi Marín, ha estat un autèntic luxe. Rubén, pots tornar quan vulguis, perquè ja saps que aquí no som Antoni Serra, nosaltres no fem jugar Arturo Seara perquè no ens queda més remei, sinó que sempre, i amb això no t'estic dient Arturo Seara, doncs juguem amb la convocatòria llarga. Companys, un plaer i com sempre diem, jo em quedo a casa, Aquí a casa ens quedem. Ens quedem a casa. Un dia menys per acabar el confinament. Un dia menys per acabar el confinament, clar que sí. Molt bé, tornarem divendres amb noves històries sobre basquetbol. Adéu, adéu. Adéu. Combination number 6. I just wanna see my friends. I wanna walk the streets again. But I gotta be patient. Let's enjoy this combination. I just wanna feel your love. 'Cause it's
Instagram is not enough for me, so I gotta be patient. Let's enjoy this combination. But every day we'll sing a song to make you dance until it's end. I wanna see my friends. I wanna walk the streets again, but I gotta be patient. Let's enjoy this combination. Sí, tens ganes de sortir. Tu sento por no pots. Veuràs a cara dins. Però els vídeos d'aquests trens ja han sigut molt feliç. No podríem fer així. Ai, aquest virus que tenim canviat missatge que ens I just wanna see my friends. I wanna walk the streets again, but I gotta be patient. Let's enjoy this combination. But I gotta be patient. Let's enjoy this combination. I gotta be patient. Let's enjoy this combination.